Llibre que tinc a les mans. Quan el món comença a despoblar-se de la gent que ens estima, ens convertim a poc, al ritme de les morts, en desconeguts. El dolor per la mort d'una mare és l'origen del fenomen editorial d'aquesta temporada. Es tracta de També tot passarà, de Milena Busquets, una novel·la amb trets autobiogràfics que ha entusiasmat a les millors editorials del món. S'està traduint ja a 27 llengües i una productora de Hollywood la vol portar ja al cinema. De moment es pot trobar a les nostres llibreries en català, editada per Ara Llibres, i en castellà per Anagrama, a l'espera de la resposta dels lectors, que ja n'hi ha uns quants de lectors i de fans d'aquesta novel·la de Milena Busquets. Doncs també es tracta, com dèiem, de manera sincera, directa, desacomplexada, de les relacions entre una mare i una filla. La filla és la Milena i la mare, tots vostès la coneixen, era molt coneguda, l'editora Esther Tusquets. Bon dia, Milena. Sí, en cap moment dic que no. Era l'Esther Tusquets, eh? No, però nosaltres ho diem perquè els espectadors nostres la coneixen bé i va venir justament ara fa 2 anys i mig en aquest programa amb el seu germà Òscar, els dos. Van ser entrevistats aquí als Matins. Va ser una entrevista molt entranyable. A més, l'estimàvem moltíssim i, per tant, hem rebut amb molt carinyo la publicació d'aquesta novel·la. Parla'ns de per què has volgut escriure aquesta novel·la, com neix aquesta idea de retre, no sé si un homenatge a la teva mare. Doncs, bueno, va morir fa 2 anys i mig, i aleshores vaig estar un any una mica, doncs, fent el boig, sortint, intentant, jo crec, trobar l'amor que havia perdut, buscant-lo, doncs, una mica tot arreu, i aleshores va passar un any, evidentment no el vaig trobar, i aleshores em vaig posar un dia, estava a la cuina amb els nens i tal, i em vaig posar a escriure. I el primer capítol, que és on passa en un cementiri, és on m'estic despedint de la meva mare, doncs el vaig escriure en 15 minuts. Sí. Però em va semblar, no vaig posar el nom Esther Tusquets perquè em va semblar que és una història que funciona, ni que fos ella una professora o hagués sigut una farmacèutica. Jo penso que és la història d'amor entre una mare i una filla. Absolutament. I era igual qui fos la mare. I era igual qui fos la filla, també. Per això el meu personatge no es diu Milena, sinó que es diu Blanca, perquè volia fer-ho més obert. Tampoc dic que és editora ni que era escriptora. Deixa'm preguntar-te per l'evolució de la desaparició de la teva mare. Quan una mare, o en el teu cas, quan la teva mare mor, el buit que queda pel fet que ha desaparegut, com ha evolucionat amb el temps? No, és el mateix. És el mateix? Sí, jo pensava, la gent em pregunta, no, això t'haurà ajudat per superar-ho. La literatura com a teràpia no serveix. No serveix. No, a mi em serveix més. Jo pensava que sí. No, a mi em serveix més llegir a gent que m'agrada, llegir, ficar-me amb novel·les bones, que no pas escriure com a teràpia, jo crec que no funciona. Com éreu tu com a mare i com a filla? Molt apassionades. Era una història d'amor, realment. Quan estava ja a mitja novel·la, em vaig adonar que el que estava escrivint realment era la pèrdua d'un gran amor, no la pèrdua de la teva mare. I a la vida que tens, igual, doncs, 2, 3 grans amors. Jo vaig tenir la sort o la desgràcia que un dels meus grans amors no era un home, era la meva mare. I ella ho sabia? Sí. I jo també ho era per ella. Era una relació absolutament apassionada, boja. El Ricard ho havia presenciat molts cops. Venia a dinar a casa cada setmana. El Ricard. A casa de la meva mare. Explica'ns, Ricard. Explica'ns aquests dinars familiars, Ricard. Però venia cada setmana, durant moltes vegades. Però és al·lucinant, perquè era un joc de seducció entre elles, amb la part positiva i la negativa, que també s'estimaven i s'odiaven. Vist per un tercer, Ricard, que m'interessa aquest punt de vista. No, m'ha fet molta gràcia. Bé, també vaig anar... Ara, després ens vam perdre la pista i no ens hem vist. Però a l'època de Cadaqués, que Cadaqués hi ha un homenatge també a Cadaqués. Sí, i tant. Aquestes obres tan delicioses del pintor japonès. Doncs era una vida una mica així, no? Ella parla en aquest llibre de... A mi m'agrada perquè comença amb un cementiri i acaba amb un cementiri, hi ha una mort allà de fons i dius, sembla que anirà sobre la mort, i va sobre la vida. És exactament un llibre sobre la vida, no? I sobre aquesta vida, que jo crec que l'Esther, com a inspiració d'aquest personatge de la mare, i ella han viscut d'una manera diferent a la majoria de la gent, i això fa que aquesta novel·la tingui una veu, una personalitat. És a dir, l'angle és diferent al de la majoria de la gent i crec que és un dels grans atractius. A mi han fet comparacions de tot tipus amb aquest llibre, han fet comparacions amb la Bridget Jones, que jo gairebé no les veig, perquè simplement ella va ser editora i descobridora de la Bridget Jones, però ja està, és una dona que en una determinada època de la seva vida té una mica de crisi per algun motiu i ja està, aquí s'acaben els paral·lelismes. El problema de la Bridget Jones és que no troba nòvio. Exacte, té a veure amb les parelles, és una altra cosa. En canvi, sí que han fet comparacions amb la Françoise Sagan i amb el Woody Allen, fins i tot, que les veig més pertinents. Això em sento una mica més propera. És cert, és cert. Bueno, tant de bo, tant de bo. Jo abans preguntava per la relació que havíeu tingut,
Perquè hi ha un moment que m'ha sorprès, sí, que no sé si als espectadors també els sorprendrà, però que dius, diu, mai vam ser una mare i una filla confidents, que ens ho expliquéssim tot, mai vam ser amigues, mai vam compartir intimitats, crec que sempre vam intentar ser la versió més presentable de nosaltres mateixes davant de l'altra. I dius, recordo la teva estupefacció el dia que em vas dir que potser, si no em venia la regla, aviat hauríem d'anar al metge, i que et vaig contestar tan tranquil·la que feia 2 anys que tenia la regla i que no t'ho havia dit perquè no era el teu problema. Sí, jo crec que... Però això clar, sí, a veure... Sorprenent, no? Però jo, a mi em semblava molt normal, perquè si una persona que estimes i respectes com jo estimava la meva mare, doncs intentes estalviar-li el que no és bonic o el que és més planer de la vida, la regla, doncs ja em vaig apanyar jo. D'acord. No era molt complicat. Ja. I sí, no sé, li tenia... Era una mare una mica del segle XIX, la meva mare. Uh-huh. No, era no, molt... però m'ha sorprès perquè... Clar, sí, va, el primer que em vaig plantejar és si la meva filla li passés... Si t'ho fa, no? Si m'ho fa, em sorprendré molt, no? Sí. I suposo que ella també es va sorprendre. Molt, molt. Es va sorprendre molt. Ja però... no em va tornar, dius, ja no em va tornar a parlar mai més. Però va passar pàgina i ja està. Ja va passar pàgina. Sí, perquè clar, jo crec que pues, suposo que va pensar, és raro, és aquesta nena és rara, però ja ho sabíem d'abans, i va pensar, bueno, doncs mira, ja s'ha penyat ella, mm-hmm, millor per mi. Quan acabes el llibre, sí, vius un segon dol? Sí, mentre l'escrivia també. I mentre hi havia alguns fragments molt joiosos i molt feliços i alguns fragments molt difícils d'escriure, que acabava plorant. Mm-hmm. Es pot saber si a algú li agraden de debò els llibres per com els mira, per com els obre i els tanca, per com passa les pàgines? Sí, això és veritat. Hi ha gent que els ensenyes un llibre i fan... Ah, muy bien, muy bien. Sí, és veritat. I després la gent que mira els llibres, l'obre, sobretot els llibres il·lustrats, i el mira plana, plana. Uh-huh. Sí, és... Van en compte amb el llom, allò de doblegar, sí, i que no es faci malbé. I veus, no? que sí, sí, ho estimen, és com un gos. Uh-huh. La gent, pam, pam, o deja, vete, vete. T'ho he volgut traslladar perquè, clar, no sé vosaltres, però jo personalment, encara que un llibre em pugui agradar, el tinc putinejat, sí, el tinc treballat. Viscut. Jo no puc... Quina il·lusió. Sí, jo, a vegades, inclús em diuen, em deixes aquest llibre? I em fa com una mica de vergonyeta deixar, sí, els llibres, perquè com que jo tinc les meves coses subratllades, inclús anotades al costat, penses, ai, sembla que... Com et descobreixes una mica en aquella, sí, intimitat del lector i el llibre, sí, no? Perquè és un moment molt íntim. Sí. I... Però això no vol dir que els tracti malament, els llibres. Sí. Hi ha gent que, a vegades, quan deixo els llibres, em diuen... Com ho tens, però... No, jo els tracto malament. Jo crec doblegat que per tot arreu. S'han de tractar malament, s'han de fer servir, els llibres. Però s'han d'utilitzar, no? No es pot fer l'amor sense embrutar-se. Exacte. D'acord. És exactament això, s'han de fer servir, els llibres. Un homenatge també a l'amor. Sí. És una alegoria de l'amor. Bueno, és el que diu el Ricard, que és, sí, un llibre que, més que un llibre sobre el dol, és un llibre sobre la vida que t'emputxa i que pots estar molt enfonsat, molt trist, però hi ha coses, el mar, el sexe, els homes, les amigues... Uh-huh. Els fills. Els fills, el vi. Els gossos. Els gossos, que et fan anar cap endavant, i és el que... Esses són les coses que importen, la resta... Doncs... Aconseguir sexe és relativament fàcil, aconseguir que algú t'abraci tota la nit és una altra història. Sí, no. És així. És tan clar com això. Jo crec que sí, no? I parla'ns de Cadaqués, perquè Cadaqués, sí, què ha representat per tu? Perquè Cadaqués és també el fil, sí, conductor com a escenari d'aquesta obra. Sí, Cadaqués és el meu poble, jo penso. Vaig néixer a Barcelona, però vam començar a Cadaqués. Jo crec que sí. Abans que naixés jo, ja hi anaven a Cadaqués, sí, la meva família. I aleshores vaig passar molts estius allà. Doncs els estius de la infància, de 3 mesos, m'enviaven amb la meva cangur, la Marisa, que era una tia increïble, amb el meu germà, i ens deixaven allà abandonats, amb el gos. I passàvem... Eren estius com... Sí, com d'una altra època, uh-huh, també, d'una llibertat absoluta, de passar els dies sencers a la vora del mar, i és un poble on m'ha passat tot. O sigui, on m'he enamorat, on m'he decepcionat, on... A més, és que és un poble i un paisatge... És un lloc molt especial. ...que convida al romanticisme, sí, a l'enamorament, a la bogeria, al desamor, a la bogeria, i a una mica, sí, a les emocions més fortes. Sí, exacte, és un lloc molt estrany, perquè és com un cul de sac, uh-huh, i tots ens tornem una mica... Bojos, tocats per la tramuntana. Sí, exacte. No, deia que hi ha una història que és molt maca i que parla del títol i que explica una mica el rerefons d'aquesta novel·la, que jo no m'atreviria a explicar perquè és l'epíleg, però que veig que en l'edició original en castellà l'expliquen, sí, directament tan a la contracoberta. No? Sí, i per tant, et vull demanar si vols que l'expliqui. Bueno, però clar, és que
explicat... No, explica-la tu, home. No, perquè jo l'he explicat mil cops. Ja, bueno, és... Tu ho explicaràs molt millor. No, no, jo ho he explicat molt resumit, perquè l'han de llegir, que és com val la pena, no? Però sí que és una demanda, diguéssim, a uns savis d'una frase que resumís, que servís per tot a la vida, no? I després d'estar molt de temps, aquests savis li diuen a la persona poderosa... Que és un emperador xinès. Que li va reclamar, li diuen el títol aquest, no? També esto passarà, també això passarà. I llavors ella diu, sí, em serveix gairebé per tot... I aquesta és la frase que em va dir la meva mare quan va morir el meu pare. Just. I en canvi no t'ha servit amb la teva mare, perquè segueixes en part amb aquest dol, no? No, perquè hi ha coses a la vida, bones i dolentes, que passen a formar coses de tu. Passen a formar part de tu. No superes la mort de la gent estimada, però la integres, aquí ets tu, i aprens a funcionar amb això. I és que, a més, en aquesta no superació també es pot fer una lectura en positiu. Clar que sí. És que és un creixement personal. És amor, també, això, és seguir amb aquella persona. La vida és anar acumulant aquestes morts d'éssers estimats al llarg d'aquest camí, no? I no és un camí, en cap cas, i ja ho sabem tots, de flors i violes. És un camí de pèrdues, majoritàriament, fins que la teva pèrdua final. Sí, jo no vull superar-ho tot. Sembla tràgica, però és que és així. No, és veritat. No vull superar-ho tot, vull que algunes coses em colpeixin i es quedin amb mi. Jo crec que sí, perquè si no, aquesta cosa tan moderna i tan budista de todo me resbala, ya me he olvidado, no. Jo vull que les coses m'afectin. Oblidar-ho seria fàcil, però molt trist, al mateix temps. Sí, sí, sí. Viuries millor, però dius per què. Ni tan sols fàcil. No, fàcil no. Et tornaries un tarat. Sí, no tindries sentiments. Ja no series tu, de fet. Exacte, no series tu. Com un enriquiment. Jo ja soc aquesta persona que ha perdut aquesta... Mare, la que estimava moltíssim. Som els nostres morts, en molts sentits. A veure, deixa'm l'altra edició, en aquest cas la d'anagrama. Així els espectadors tindran aquesta visió. És el mateix quadro, però... El mateix quadro del Koyama, a qui li enviem una abraçada ben forta des d'aquí, perquè forma part també dels paisatges interiors de les cases de Cadaqués, els dibuixos i les aquarel·les i els olis de Koyama. Sí, em va fer molta il·lusió quan va acceptar, li vam demanar, i ens va deixar posar-ho a la portada. Milena, ens ha fet molta il·lusió que avui ens acompanyis a l'espai de llibres dels matins a TV3. Celebrem el teu èxit, ens ha agradat molt aquesta novel·la, que s'afegeix a totes les altres recomanacions que ens fa avui el Ricard Ruiz Garzón. Doncs mira, avui porto recomanacions que tenen precisament a veure amb la vida i amb la mort, i que fins i tot et diria que tenen algun personatge real al darrere i el record d'aquest personatge real. Per tant, estan lligades una mica amb aquesta novetat destacada de la Milena. En primer lloc, us he posat aquí un pi, directament. Una mica escarrancit, hem de dir, però és un pi. Per què? Perquè del pi roig se n'extreu la trementina, no? Una resina, que hi havia les trementinaires al segle XIX, que eren remeieres, és a dir, que utilitzaven els remeis per guarir la gent a partir d'això, d'olis, d'herbes, de... Mira, m'he apuntat aquí, la trementina, el té de roca, la corona de rei, les escabioses, l'orella d'os, la milifulla, els bolets secs, l'oli de ginebra i l'oli de pi roig i la trementina. Llavors, el David Martí ha explicat la història de dues d'elles, una àvia i una filla, vaja, una neta, que recorren Catalunya, com ho feien a l'època de la Primera Guerra Carlina, intentant ajudar la gent, rebre una mica de diners, i és curiós perquè ell va escriure el llibre de les Bruixes d'Arnes i després la Metgessa de Barcelona, i per tant es fixa en aquestes dones que en èpoques difícils han intentat ajudar la gent amb els remeis, diguéssim, amb la natura, amb les herbes, amb totes aquestes coses, i li ha sortit una història que jo crec que és de les millors que ha escrit fins ara, publicada per 62. També tenim una obra relacionada amb Pàniker, no? Sí, amb Pàniker. No sé si tenim imatges d'ell, crec que sí, per veure-la, perquè, clar, és un luxe. El Ramon Pàniker és un personatge, diguéssim, que si no hagués existit, ens hauríem d'haver inventat. I, curiosament, l'editorial Fragmenta, l'estem veient aquí a Tavertet, ha publicat una biografia. Hem de pensar que l'editorial Fragmenta està publicant la seva obra completa, la seva òpera òmnia, que és excepcional. Però ha publicat una biografia molt crítica amb el personatge, i una biografia que segurament serà canònica, excepcional. L'ha escrit un senyor polonès que viu a Verona, el Maciej Bielawski, i és una biografia on descobrirem coses, la gent que conegui el Pàniker, a part del seu pensament, de la seva concepció trinitària, diguéssim, filosòfica, teològica, tal, la seva vida té coses interessants com quan va estar a l'Opus Dei. És molt senzill, jo no tinc especials simpaties per l'Opus Dei, com molta gent es pot imaginar, però quan ell va estar a l'Opus Dei, el fàcil és pensar, mira, ell, que era un rebel, va sortir escaldat de l'Opus Dei, que són uns dolents. No va ser ben bé així, i aquesta biografia ho explica. Serveix per aclarir. I, per tant, jo no tinc simpaties per l'Opus Dei, però tinc simpaties
simpaties per la veritat. I aquesta biografia ja, és honesta i explica les coses de veritat. No? Un llibre que jo crec que també és un dels destacats de l'any. Parlem també d'un personatge mort, que és el pare del Vicenç Villatoro, el Vicente Villatoro, que era un emigrant que va venir de Castro, de Còrdoba, i que bé, el seu poble doncs, va estar, després de la guerra, doncs, empresonat, condemnat a mort, li van commutar per la cadena perpètua, i al final va haver d'emigrar a Terrassa. Per què? Perquè Castro es va convertir en un poble, és molt simpàtic això, anarquista, en un moment donat, en què el lema era topatos, és a dir, tot per tothom. Sí. No? Llavors ell va formar part una mica de tot això, el van represaliar, i per això va estar condemnat a mort, no? Poca broma. I el van commutar per la cadena perpètua, se'n va venir a Terrassa i explica amb la història d'aquest pare, explica la història de la immigració andalusa a Catalunya d'una manera molt singular. Li ha sortit un llibre que no és una novel·la, compte, és una mena de llibre biogràfic, també amb un personatge al darrere, però que li ha sortit bastant bé. I acabo, si hem parlat de la, por, de la pèrdua d'un pare o d'una mare, la pèrdua dels fills és una de les coses més terribles. Deia en Borges que no tenim ni una paraula en castellà o en català per designar-ho. No? Hi ha un poeta, el Virgilio Giotti, que va publicar... estàvem sentint la saeta, per cert, del Serrat per parlar del Villatoro. El que passa és que, com tenim una mica de pressa, he anat una mica per fer via. El Virgilio Giotti és un poeta que va perdre els dos fills a la guerra, i de fet el primer el va perdre i el segon se suposava que el va perdre, però no és com ara, que mira, reps ràpidament un mail i saps les coses, o sense notícies, no sabia res, se suposava que l'havia perdut, però no ho sabia. I va escriure uns poemes sobre aquesta pèrdua, que són molt senzills, són impressionants, molt ben traduïts, els ha publicat Calígraf, i que són una petita joia també sobre la pèrdua, i m'ha semblat que era un bon dia per posar-los. Molt bé, gràcies Ricard, gràcies Milena, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui als matins a TV3. També és amb nosaltres el Josep Maria Bunyol. Amb tu parlarem d'estrenes de cinema i amb aquesta pel·lícula de Meryl Streep, que no sé si és la que ens situa en primer lloc. O... Sí, parlarem primer. Jo ja vinc de conte, porto la caputxeta aquí, amb el pobre... Amb doncs el lloc, de seguida, pobre. De seguida parlarem d'aquesta pel·lícula, que és una caputxeteta, sí. Un seguit de contes en un mateix film, amb Josep Maria Bunyol, i també a l'escenari dels matins la figura de Dolors Bonell Alcázar, la famosa Monyos, que ara inspira un musical. El sentirem de seguida aquí al plató dels matins a TV3. 2 minuts i tornem. Fins ara.